I amb el dret de vaga no tenim cap problema. El problema és la situació actual que fa que, sí, és cert, aquesta vaga doncs resulta que la pot fer molt poca gent, perquè nosaltres sí que hem de donar garantia a les famílies que porten les criatures a l'escola, que hi ha els grups bombolla, i seran, eh? I és aquest el tema.